Quan la mare fa el sopar, quan no tinc amb qui jugar, jo sola m'he ensabonat i em pentino al mirall que penja de l'armari. Em posaré una corona i un vestit tan llarg que seré una princesa si tu vols ser el meu soldat. O em posaré una cueta i un llacet al cap i seré la rateta si tu volguessis ser el gat. Tot per una estona, esclar, tot per un instant tan llarg. Per un instant és passar una estona amb nosaltres. De fet, nosaltres, ja ho hauràs vist, en l'espectacle som molt nosaltres, no? Nosaltres jugant, nosaltres cantant les nostres cançons, i és passar aquesta estona junts. Una mica la història d'on venim i de com és de cop i volta hi ha una inquietud per dedicar-se al món d'una mica de l'espectacle o d'oferir coses al món dels nens i les nenes, i una mica ho expliquem, ho fem servir a l'espectacle per explicar-ho, coses una mica... Algú ens deia, i és una mica autobiogràfic, no? Doncs sí, té coses molt autobiogràfiques que senzillament expliquem qui som, d'on venim i com és que ens dediquem a això. Creiem, i sempre hem cregut, que la música és prou, la lletra d'una cançó, un arranjament musical, una posada en escena, és prou fort com perquè el nen no li hagis de fer afegits, si ha de tocar el nen del costat o la planxeta, sinó que la cançó, la música ja és prou important i fort com per arribar als nens.